L'extrema dreta juga a la confusió, però la confusió que se li permet tindre l'altaveu en els mitjans de comunicació, malgrat que és un partit extraparlamentari. I és una confusió que els interessa, però que no existeix a nivell judicial. Vull dir, la llei diu clarament què és violència de gènere. És una agressió dins d'una parella heterosexual d'un home cap a una dona per el fet de considerar que la dona és inferior. Si es produeix aquesta agressió, això és violència de gènere. Violència domèstica és una agressió que pot succeir entre membres d'una família dins del que és el domicili. I tot està castigat. Vull dir, no és que les agressions de les dones als homes no estiguin castigades, està castigat, vull dir, i en la mateixa pena. El que passa és que la prevalència d'assassinats de dones és molt més elevat. Denúncies falses i exageracions estan en tots els delictes, però el que no se pot dir és que una cosa que no has pogut provar i que s'ha absolt al denunciat o a l'acusat per falta de proves, que això és una denúncia falsa. És diferent una absolució per falta de proves a una denúncia falsa. Però a més, és que la denúncia falsa es pot perseguir i les xifres són això, venen a indicar que no n'hi ha el número de denúncies falses que ens volen fer creure. El feminisme el que busca és la millora, però per a igualar, no és per a llevar ningú dret als homes. Com que el feminisme el que vol és eliminar privilegis d'una part de la societat, ningú està disposat a renunciar a bones als seus privilegis.